5 i acció. Bon dia, companyes i companys. Benvingudes i benvinguts a la ràdio de l'Institut Ramon Coll i Rodés. En el programa d'avui tindrem continguts curriculars com ara presentacions, definicions, resums, esquemes, exercicis i moltes coses més. Amb entrevistes amb professors, professores de les respectives matèries. Però també tindrem continguts extracurriculars com ara poemes, lectures dramatitzades, microrelats, contes i històries de molt tipus. de terror, d'aventures, Amor. De misteri. De natura. I de molts altres gèneres. Tot això i molt més encara cada setmana. A la ràdio de l'Institut Ramon